Cut off all of your hair. Did you flinch? Did you care? Did he look? Did he stop and stare at your brand new hair? Local boy, local news. Power lines hanging boots. Firemen in their trucks cut loose. A local boy's shoes. Cadillac, Cadillac. Businessmen dressed in slacks. I'ma buy one for us when I get back. A big Cadillac. Hola, som el grup de persones de les tardes literàries de la Biblioteca Manuel de Pedrolo de Sant Pere de Ribes i entre totes hem treballat la següent pregunta. Una novel·la que està basada en enfocar tant el pensament i la figura femenina, ens agradaria saber, és una miqueta trampa, com si se t'acut algun tret de si féssim emergir de cop els personatges masculins, quins canvis, quines idees se t'acudeixen?